Bon dia, Marta. La situació que en determinades zones de Formentera és molt comú trobar-se amb munts de pedra. Es tracta d'una moda que s'ha establert entre els últims anys i que provoca un comportament d'imitació per als turistes que arriben fins a la Pitiusa del Sud. Una de les zones més afectades és el pas d'estrucadors dins el parc natural de Ses Salines a la zona de Formentera, i això està afectant greument a l'ecosistema perquè cada vegada que es mou una d'aquestes pedres s'està alterant l'hàbitat natural d'aquesta zona. Per això, per aquest pròxim dissabte s'ha organitzat una activitat per tornar al seu lloc aquests munts de pedra que s'han mogut de forma totalment irregular i que està afectant la flora i la fauna de dins del parc natural de Ses Salines, d'Eivissa i Formentera. El fet que hi hagi una pedra fa que a davall d'ella l'humitat del sol perduri molt més, permet la retenció d'una mica de sol, això permet la instal·lació d'alguna planta o d'alguna llavor, permet que s'amaguin determinats invertebrats, escarabats o caragols, això incrementa la possibilitat de que la flora augmenti. Que qualsevol persona a partir d'ara doncs, sàpiga que quan hi hagi un foraster, esperem que sigui un visitant que comença a fabricar el primer munt de pedra, ara quan ja no en quedi cap, que esperem que sigui aviat, pues que se li diga, escolti, no, perquè això pues, passa això i això altre.